Hola, molt bona tarda. Molt bona tarda a totes les famílies que heu vingut a veure la pel·li del Madurell. I sobretot volem donar la benvinguda als nous pares i mares dels alumnes que s'han incorporat aquest any a P3. Benvinguts. Com ja sabeu, enguany estem treballant al cinema i volem, a través de la pel·li del Madurell i a través de les actuacions dels nens, dels alumnes d'infantil i primària, volem fer una mica de pas per tots els gèneres cinematogràfics que hi ha hagut al llarg que hi ha en tota la història, com comèdia, aventures, terror, drama, etc. Doncs volem que gaudiu aquesta tarda, que us ho passeu molt bé i que sortiu amb un bon gust d'haver vist l'actuació dels vostres fills. També volem donar les gràcies a tots els que han fet possible i formen part d'aquesta pel·lícula. Tot l'equip de mestres, tot l'equip de neteja, els monitors de menjador, també el conserge i no sé si em deixo més equip de l'EA i tot el que conforma els equips del centre. Us ho passeu bé. He de dir, sisplau, us volem recordar, com cada any, que a l'entrada dels nens i nenes es fa pels laterals, pels passadissos laterals. És molt important que respecteu que cap pare i mare s'aixequi per filmar o per fer fotos dels seus fills i es col·loquin als laterals perquè impedeix l'entrada i sortida amb fluïdesa dels nens que vindran a actuar. I sobretot, entre vosaltres mateixos no us aixequeu per fer fotos o per filmar els vostres fills perquè molesteu els vostres companys que teniu al costat, els altres pares. També al final us volem dir que si encara que el vostre fill ja hagi actuat, que no marxeu, si teniu pressa, que us quedeu a veure tota l'actuació perquè és un gran esforç que han fet tots els nens i després que es trobeu entrant i sortint obrint portes. Doncs res, només volem dir-vos que us agradi el gran treball que han fet les mestres i els nens del Madurell. Moltes gràcies i benvinguts.